Bon dia! En aquest vídeo anem a fer un exemple d'anàlisi de circuits per simple inspecció. En pantalla es mostra el circuit que voldrem analitzar i l'objectiu és trobar el punt de treball de tots els components que hi ha en aquest circuit. Primer de tot, definirem per cada dispositiu la diferència de potencial que volem calcular. La definim per la font i aquí la definim per la resistència. Després definim el corrent entre terminals que voldrem calcular. El corrent de la font i aquí tenim el corrent de la resistència. Fixem-nos-hi que la polaritat de diferència de potencial i corrent definit per cada dispositiu segueix el conveni de signes que vàrem esmentar quan vàrem presentar la funció característica. Després, busquem relacions que puguin haver-hi entre aquestes diferències de potencials i corrents en aquest circuit en particular. Comencem per les diferències de potencials. Anomenem a la tensió d'aquest punt com a tensió A i a la d'aquest punt com a tensió B. La diferència de potencial dels dos dispositius es pot escriure com a tensió del punt A menys la tensió del punt B, és a dir, que en aquest circuit els dos dispositius tenen la mateixa diferència de potencial. Quina relació hi ha entre corrents que hem definit? Doncs el corrent que hem definit per la font és igual a menys el corrent que hem definit per a la resistència. El tercer punt és, a partir de les dades dels components, mirar a veure si ja podem trobar el valor d'algun corrent o d'alguna diferència de potencial i establir alguna relació entre diferències de potencial i corrent. Com que hi ha una font de corrent, sabem que el corrent que ens proporciona és de 2 mA i al tenir una resistència, la llei d'Ohm ens dona una relació entre diferència de potencial i corrent. Amb totes aquestes dades ja podem omplir aquest quadre. Aquest quadre ens indica quin és el punt de treball de la font de corrent i el de la resistència. Coneixem el corrent que proporciona la font, és la seva funció, proporcionar un corrent constant, i hem dit que és menys el corrent que passa per la resistència. Aplicant la llei d'Ohm trobem la diferència de potencial que hi ha a la resistència i amb la igualtat que hem establert abans trobem quina és la diferència de potencial que té la font de corrent. Un corrent negatiu per la resistència vol dir que físicament, internament en aquesta resistència, el corrent va en sentit contrari. Ja hem trobat, doncs, el punt de treball dels dos components que formaven aquest circuit.